T'agrada la música, Capé? Home, sí, jo que sóc un fan del vostre podcast, em sembla estupenda. Ara després et t'envio el pernil. Val, gràcies. L'objectiu del podcast és que algun dia veure-us ballar-la. Ja, això, ho vas intentar ahir quan deia, però no sabia molt bé què et referies, ara ho entenc. Hauríem de fer classes privades amb el Guiu, sí. Sí, exacte. Exacte. David, presenta'ns el Capé, va. Bueno, el Capé, David Capellas, doncs és un amic, no?, que els dos hem coincidit en diferents moments. Ha fet de tot, jo crec, no? Ha sigut salvament, triatleta, basquetbolista, a nivell esportiu, doncs, ha fet moltes coses i a nivell professional es dedica al tema de l'arquitectura. Llavors, dintre, no?, agafant una mica un fil pues, que ja teníem una mica més oblidat, que era tot el tema de la cadena de subministrament, logística, etc., parlàvem molt de la part de la sostenibilitat, no?, com un problema bastant present, no?, en el nostre dia a dia, sobretot a les empreses. I crec que el sector de la construcció i per osmosi, no?, la part de l'arquitectura, etc., doncs és un dels principals, no?, nuclis de canvi, no?, d'aquesta tendència, no?, d'aquest canvi de model a nivell bueno, doncs en la part de la construcció dels nous edificis, nous materials que s'utilitzen, etc. Llavors, enteníem que a nivell de sostenibilitat el que ell podia aportar era bastant i, a més, té una perspectiva també bastant àmplia de lo que les noves tendències a nivell de model de ciutat en la part d'habitatge i tal, i crec que és bastant interessant també de poder-ho fer. Però abans d'entrar en això, David, presenta't i no sé si... Crec que sí que vas escoltant una mica els capítols, ja hauràs vist que tenim un fil conductor en els últims, sobretot, que és el tema de l'educació, no? Ens plantegem, no?, moltes vegades si el model educatiu que hi ha a l'escola pública és l'adequat, com s'acompanya els nens, quina hauria de ser la finalitat, etc. I tu, com a pare també de dos criatures, a més, amb diferents necessitats, no?, pel que fa a sobretot al Cesc, doncs no sé com estàs vivint tu tota aquesta etapa. Bueno, de nervis, no? De nervis i complexa. A més, no sé si ho sabeu, però jo l'any que ve marxo de Barcelona. No? Agafo el fil aquest del Baños, que deia que Barcelona no té solució, i jo no la puc solucionar, tampoc. I doncs decideixo no barallar-me i marxem. A Sant Boi, no? Marxem a Sant Boi, sí. Baix Llobregat, zona superpotent, tenim alguns enllaços laborals i d'amistats que hem anat fent els últims anys. I amb aquesta necessitat que té el Cesc, no?, que és un nano que té una discapacitat del 50%, cada moment, 4 anys, i no parla, i potser sí que parla o potser no, no? Però veiem que tenim bastants problemes a l'hora de, bueno, doncs de fer el seguiment i de saber que realment té tot el que necessita l'escola o no. No? Llavors, per exemple, avui venim d'una reunió que hem de fer el trasllat de l'EAP, que és el grup psicopedagògic que tutela o que guia el Cesc, i l'hem de traslladar cap al Baix Llobregat. Doncs, clar, no es mullen, no? Trieu l'escola que vulgueu. Bueno, després, un cop hagueu entrat en una escola, doncs ja mirarem a veure què li va bé, què no. Dic, ja, però necessito una miqueta més de suport en aquest sentit. Vull dir, jo vull tenir totes les eines per poder triar. I amb això ens sentim una mica coixos. Sí que és cert que les escoles han sigut de 10 amb el Cesc i ens han acompanyat superbé, però a vegades trobes aquesta falta de recolzament en el camí, no?, quan tens unes necessitats. No sé si és el que volia que us expliqués o no. Sí, bueno, la teva experiència és el que volíem que ens expliquessis. Llavors, sí que casa bastant amb el Xavi el tema dels mitjans, no?, que al final és una cosa que es trobava faltant. La falta de pressupost, no?, i sobretot el tema de psicòlegs i aquest tipus d'ajudes a les escoles, cada vegada, o sigui, es nota falta més des de la pandèmia, no?, comentava el Xavi. Exacte.
Sí, bueno, en el nostre cas, com que tenim un diagnòstic, li hem pogut posar una mica un nom al síndrome, en aquest sentit, tothom s'ha bolcat a donar facilitats de tot arreu. Ja no des de l'escola, sinó prèviament a nivell hospitalari, eh? És a dir, estem en un grup de malalts crònics perquè, tot i ser una malaltia genètica, el que ens deixa tranquils, no, és que no és degenerativa. Llavors, tot el que sigui estimulació i treball i fins on el nano vulgui o pugui arribar, doncs arribarà. I sempre ens han donat, doncs, ha activat un munt de coses que ni sabíem que existien, no? El CDIAP, el, no sé, el anar a una escola del consorci que tenia logopeda, fisioterapeuta, infermer, vinculat amb l'hospital, i dius, ostres, aquest tipus d'escoles existeixen? Si està superbé. I en aquest sentit, li va anar molt bé en el CES per fer tot aquest treball d'estimulació, que de no haver-ho sabut o de no haver-se implicat al món sanitari, doncs ho haguéssim hagut d'assumir de la nostra butxaca i potser sense coordinació, que és el pitjor, no? I com comences a fer tota aquesta cerca? Perquè des del moment, no, en què tu notes, no, pues que, o des del moment que es diagnostica això al CESC, o des del moment que ho comenceu a notar, entenc que t'entra en un mar de dubtes, no? I en realitat no sé si és senzill trobar famílies o que tinguin la mateixa situació, el mateix problema, i amb les que et puguis, jo que sé, preguntar-li X coses, no? Que t'ajudin, no, una mica a fer tot aquest camí que heu hagut de fer per assabentar-vos de quines eren les passes que podíeu seguir i quines opcions teníeu. En aquest sentit, complicadíssim, complicadíssim. És una d'aquestes malalties que... Bueno, dic malaltia, però és un síndrome, estranyes. Crec que, si no vaig descomptat amb el grup de WhatsApp que hem fet a Espanya, tenim, no sé si són 16 o 18 famílies controlades a Espanya, i a nivell europeu estem amb la quarantena, cinquantena. No, no, no hi Ostres, ha és molt massa. estranya. Sabem que els doctors, el doctor Cullen i el doctor Debrie, es van muntar una clínica a Holanda i algun dia volem portar-li l'expedient per dir-li: ei, nosaltres ens hem fet Tenim proves esto, no? genètiques, no, teniu això i investigueu, saps? Vull dir, no us puc posar un milió d'euros per ajudar-vos amb la recerca, però sí que us puc aportar el meu cas, no? I com ho vam afrontar? Doncs és que va ser tot molt per etapes. Al final, el CESC neix al maig de la pandèmia, ja estava encarregat, com aquell qui diu, i la pandèmia ens enganxa en el tram, en el terç final, no, de l'embaràs. I al desembre, o al desembre d'aquell any, del 20, amb 7 mesos, detectem que alguna cosa no va bé, no? Es despertava, tenia coses rares, i no vam saber veure que estava tenint atacs d'epilèpsia, no? Ens en vam adonar quan l'epilèpsia es va convertir en una salva, que és el nom a l'argot que té l'atac, anava acompanyada de dolor. Llavors vam aconseguir fer un vídeo, i a més és que me'n recordo que era el 2 de gener del 21, i vam enviar el CAP, i el CAP ens va dir: directe cap a l'hospital, us estan esperant. I allà ja entres, i el primer que ens van dir és, clar, pandèmia, eh? Truca a casa que et portin roba, que d'aquí no sortiu. Hem de veure què li passa al vostre fill. Llavors, vale, d'acord, estic en les millors mans que puc estar, no? Va començar a entrar gent en bata a l'hospital i val, doncs, no té pinta que sigui una cosa, no? Anaven enfocant sense saber massa bé, fins que ens van dir: escolteu, hem de fer un test a la medul·la i veure què passa aquí. Llavors, mentrestant, en el procés, la medicació, vam passar per dos tractaments de medicació per aturar l'epilèpsia, i al cap de 8 mesos, a l'agost, ens van donar el diagnòstic: ei, ja sabem què té. Vale? Estigueu tranquils, que no és degeneratiu, però tampoc sabem com quedarà el CESC. Llavors, a partir d'aquí és quan s'activa tot, no? Aneu al CDIAP, busquem la malaltia a nivell mundial, quines sintomatologies associades ha tingut, i activem a tots els especialistes, neuròlegs, cardiòlegs, estomatòlegs, bueno, tot, no? A tothom. I per sort va progressant, i ara ja quasi només estem amb controls de neuro i de motrius. Vull dir que tot superbé.
I són ells qui ens van impulsant a fer un tipus de formació o d'estimulació des de l'hospital o amb l'escola. Molt bé, i a nivell d'associacions de malalties rares o alguna història així, teniu algun contacte o heu tirat alguna vegada? Ho dic per si hi ha gent que ens pot escoltar i que li pot... No hem tirat. O sigui, ens hem com associat sense un voler-ho massa, no? Les famílies culen de Bries Espanya. I sí que hi ha un parell de famílies que tenen com més contactes o tenen més facilitat per poder viatjar i són els qui van a alguns congressos als Estats Units i ens porten informacions i sobretot punts de vista xulos, no? Que dius, val, el teu fill ja està bé, no empitjorarà, però hi ha algun dia que tu no hi ets, no? I comenceu a fer un pla de vida a 40 o 50 anys sapiguent que algun dia el Cesc estarà sol i en el nostre cas tindrà el seu germà. Però clar, prepareu-vos els diferents escenaris, no? I que aquesta ajuda, quan tu no hi siguis, li haurà de suplir algú. I bueno, són aquestes coses, aquests cops que et posen de peus a terra i dius, hòstia, potser a Barcelona no estarà bé el Cesc, no? Sempre havien tingut en ment sortir de Barcelona i dius, però aquestes coses, no? És com la pel·lícula que hi ha Origen, que et posen una idea al cap i ella sola va evolucionant i al final és una successió de coses. Justament fèiem la referència a la pel·li d'Origen perquè el Marc s'ha inventat un camí per arribar abans al col·le de les seves filles, un camí que ja són veïns i que jo no conec, i deia que és on el pliegue de les tres dimensions, allà és on... Molaria poder fer això? Sí, Déu-n'hi-do. Sí, aconsegueixes que faci baixada en lloc de pujada. Sí que bueno, perquè també... ja 110 esglaons, no? Per poder-ho fer. Bueno, podries fer també un mix amb Interstellar, no? Fer aquests cucs de... forat de cuc, no? Que et connecten dos espais instantàniament. Sí, sí. No, al final hauríem de parlar, si parlem de, no, del futur de la ciutat, de com poder fer un, no, un túnel per sota... No? Al final jo pujo una muntanya i baixo, i la baixo, no? Per l'altra banda, i vaig a un altre vall. No? Com poder fer un túnel, no? per en realitat en 100 metres, no? Creuar d'una vall a una altra. No? Ja existeix, no? El túnel de la Rovira, no? Exacte, ja existeix això. Però dic per, sí, per gent que camini, no per cotxes. Jo crec que el Marc després, ja quan porti 2 o 3 anys fent aquest trajecte, ja s'inventarà una intel·ligència artificial que li permeti traspassar... Amb un dron, no? Amb un dron que el porti de forma autònoma. Ojo, eh? Ojo, al mobile hi havia un dron per allà que no tenia mala pinta. Però bueno... Molt bé, doncs bueno, fem la transició aquesta. Gràcies, Cape, perquè ha sigut així una mica traco abans de començar, no? Justament bueno, benvingut. La liaison aquesta amb la teva experiència. Així que gràcies per compartir-la, però si et sembla, presenta't una mica professionalment, què és el que fas, i a partir d'aquí comencem a tirar del fil principal de l'objecte de la conversa d'avui. Doncs bueno, com has dit molt bé la presentació, no? Dedico al món de l'arquitectura. Fa 10 anys, just 10 anys, el 2013, vam iniciar una aventura amb dos amics, el Marc i la Maria. Ens vam associar quasi sense voler-ho. Vam començar una relació professional quasi com comença tothom en el món de l'arquitectura que no té padrins, que és, ah, mira, hi ha un concurs, anem a provar a veure què surt d'aquesta proposta, no? I amb aquella proposta ens vam mantenir i vam dir, i si continuem fent coses? I aquesta col·laboració doncs es va establir en una relació que vam anar com assentant, mica en mica, fins que el 2015 el Marc es va despenjar, bueno, va trobar una sortida docent i ens vam quedar la Maria i jo, i el 2016, bueno, el 2015, perdó, ja vam decidir intentar fer el salt en solitari, perquè fins aleshores el que havíem anat era col·laborar amb estudis a mitja jornada i la segona meitat doncs, intentar picar portes a veure què sortia. No? Com que havíem coincidit estudiant paisatgisme, un dels primers encàrrecs que ens van sortir van ser un jardí, després unes jardineres per l'Ajuntament de Barcelona, i mica en mica, doncs, el boca a orella, no? Doncs ara una mica es vol fer una casa, una altra casa. Vam entrar en contacte amb el món de promocions del sector privat, que antigament
Jo era més expert en promoció pública, des de fer hospitals, presons, escoles i la Maria més interiorisme, doncs anar-nos com orientant cap a aquest sector privat. I fins al dia d'avui, bàsicament centrats en projectes d'habitatge, ja siguin cases unifamiliars, reformes de pisos o intervencions d'edificis sencers, doncs, per rehabilitar-los i donar-los una nova vida. Molt bé. Doncs molt interessant, Cape, i sobretot, no, lligant-ho una mica amb els diferents capítols que hem pogut anar fent. Nosaltres hem parlat a principi, no, d'economia circular, hem parlat de... no, parlàvem en els primers vídeos, no, de la importància del canvi aquest de model, no, lineal a un model més circular. El tema de la construcció, no, sent també un, no sé si el top 1 o top 2 o top 3, però dels sectors més contaminants, no, i amb més emissions de gasos d'efecte hivernacle, al final és un dels primers, no? El primer, no? Té pinta que és el primer. Té pinta que és el primer. No recordo exactament, però sí que recordo que, per exemple, les cementeres són les empreses que més emeten les fàbriques de ciment. Sí. No sé una... Sí, ja corregirem la conversa, perquè podem anar obrint moltes finestres i moltes portes i anar-nos desviant potser del guió que teniu en ment. Si de cas, obrim un moment les portes i tanquem i intentem portar-lo cap on vulgueu. El món de la construcció té un paper primordial en la petja que deixem a la terra. És a dir, tradicionalment ha sigut un tipus de construcció oberta, és a dir, tinc uns recursos, els manipulo, els transformo, els converteixo en un edifici, quan ja no em serveix, el tiro a terra, amago la resta sota una catifa i torno a començar aquest procés, no? No sé exactament quan és, però apareix aquesta visió del 2030, no? Que és una fita que ja s'està veient que potser no l'aconseguirem i ja s'està començant a parlar 2050, no? Sí, sí. Tiro la pilota cap endavant. Però sí que reforça alguns conceptes, doncs, escolta'm, potser amb la petja que estem deixant en el moment de construir, no? De tot aquest cicle inicial d'extracció, manipulació, transformació i construcció, per què no pensem que aquests materials que ja hem manipulat puguin tenir una segona vida dins del mateix edifici, no? O si les estructures estan bé, per què d'enderrocar una estructura que a part de valer uns diners, potser és plenament vàlida, no? Per un ús diferent. Llavors, aquí és on entren conceptes de, doncs, estructures diàfanes que permetin compartimentacions en sec més fàcils, no?, de manipular i de redistribuir, però que la closca i l'embolcall sigui sempre el mateix. Cada cop hi ha més mentalitat, no?, del re, no?, reutilitzar, reciclar, posar en vida. Però costa, no?, perquè hem sigut un país que ha viscut plenament del turisme, s'han construït segones, terceres, quartes residències a primeres línies de mar, sense aïllaments, sense massa proteccions estructurals, i la natura fa poc mal, però durant molts anys acaba malmetent coses, no? I hem vist casos d'edificis abandonats que se'ls ha menjat l'òxid o el que sigui, no? I han acabat a terra. Bueno, llavors, quan dius que costa, et refereixes a costa de diners, no? I costa canviar la mentalitat, no? Vols dir? És les dues coses, vols dir? Sí. Clar, jo que m'ho miro molt des del punt de vista del promotor privat, a vegades el promotor privat fa números i diu, m'és igual, avall, no? Avall i torno a construir. I un monto de zero, no? Sí, que em sortirà més econòmic o em valdrà el mateix, però a canvi ja podré incorporar una estructura més diàfana, podré tenir una sèrie de serveis extres que l'edifici antic són difícils d'implementar, no? Què passa? Que amb tota aquesta moguda de la sostenibilitat, no, han començat a aparèixer una sèrie de segells per dir, ei, el meu edifici és sostenible, no? Hi ha el BRIM, el LEED, després hi ha empreses privades que tenen els seus segells, que al final és un checklist, no, que dius,
tinc això, doncs tinc 10 punts, tinc això, tinc 5, i al final tinc una sèrie de punts i, per tant, puc dir que el meu edifici és sostenible. Però per mi la sostenibilitat va molt més enllà. No? És evident que quan jo tinc un solar o una parcel·la dins d'una ciutat, és la que tinc, no puc triar massa. Però quan tinc un promotor privat o un que es vol fer la caseta, allà sí que tinc molt poder de decisió previ, que encara no em val diners, que és on està l'orientació solar, no? com em col·loco en el terreny, m'enterro o no m'enterro per aprofitar inèrcia tèrmica de la pedra, o em protegeixo d'uns vents dominants, o etc. No? Tot això encara no m'ha costat res i ja estic fent sostenibilitat. I després, per desgràcia, durant molts anys hem viscut supeditats a les energies i encara sense gastar diners puc aplicar sistemes passius en el meu edifici com a punt de partida per dir, ah, doncs mira, si a més m'oriento bé i si li poso uns filtres que es puguin ser unes lames, no? Que em permetin a l'hivern obrir-les i que m'entri el sol i a l'estiu tapar i que em donin ombra. I si li col·loco un pati, com aquests patis andalusos, no? Amb una petita font que generen unes corrents i em generen ventilació natural gratuïta. No necessito un aire condicionat per aconseguir això, no? I potser durant masses anys hem deixat de mirar enrere com es construïa tradicionalment, que hi havia una lògica aplastant sobre el territori i la manera de col·locar-se i d'intentar dominar el clima, que per sort, sota el meu punt de vista, ara s'està recuperant. No? Els àrabs feien servir cobertes al jub, les al jibe, no? per acumular aigua. I ara és una de les coses que amb aquest checklist de la sostenibilitat et dona més punts. No? Si tens una coberta al jibe, tens 200 milions de punts. Hòstia, ja ho feien els àrabs, no? O els romans l'impluvien per recollir les aigües. El que passa que durant un temps la tecnologia ens va portar a construir forjats superpotents amb formigó, amb unes finestres de vidre descomunals, i si tocava el sol, doncs ja ho refredava amb un aire condicionat. Saps? Per sort, la mentalitat en aquest sentit està canviant. Coincideix molt també el que dèiem, que és un tema de mindset al final, no? És a dir, qui té aquesta sensibilitat, no? És qui des de zero, no, s'ho plantejarà d'aquesta manera que tu estàs dient. El que passa que és veritat que d'aquests, doncs, potser encara és un percentatge irrisori, no? I en realitat, quins són els passos que hem de donar perquè això en realitat sigui una cosa... que ja surti automàtica, no?, per al 100% de les persones que es dediquen al sol. Jo crec que, per sort, els arquitectes, jo crec que la gran majoria de la meva generació, tot això ja ho portem de sèrie, no? Parles amb companys i més o menys, ja sigui amb obra pública, sobretot, que hi porta una mica més de lideratge en aquest sentit, tots aquests aspectes estan incorporats i, a més, són computables. És a dir, el que em demostri que redueix la demanda energètica i, per tant, les màquines que hauré de ficar després són menys potents, per tant, m'hauré de gastar menys diners per refredar o per escalfar, perquè tots aquests sistemes passius ja els he tingut en compte al principi. La construcció pública ho té com a manual, de guia. Això traspassat en el món privat és quan costa, no? Clar. Quan un metro... Com li dic a un client? No, mira, he tingut una idea. Aquesta casa... Quan parles de client, perdona, és un promotor? Sí, un promotor privat, sí, perdona. He tingut una idea. Mira, i si fem un, en diuen ara Winter Gardens, no? Que és una petita galeria, no? Et trec 2 metres i aquesta galeria que està ben orientada, puc tenir aquestes lames que dèiem abans i tinc, no un vidre, no, dos. Un al davant i un al darrere. Al final és un hivernacle, no? I a l'hivern aquest aire s'escalfa i de tant en tant obro les portes, aire calent gratis a dintre de casa. Però en canvi a l'hivern puc obrir les portes de dintre, puc obrir el vidre de fora i tinc un espai intermig en ombra que em refreda la casa. Oi? Això funciona i físicament funciona. Però a la seva butxaca, aquests 2 metres quadrats que està emprant per fer un Winter Garden, en lloc de valer-li 4.500 euros metro quadrat, valen 1.000.
i diu, pues no m'interessa. O aquí li fot un penjador i ho venc amb dos lavabos i a tomar por. Exacte. Aquí està el problema. El problema principal. I per això, jo no sé si m'estic avançant o no toca, hi ha hagut lleis, no, com per exemple la del 30%, que és intentar limitar el benefici del promotor privat. Bueno, me les puc, les entenc, les veig amb bons ulls, però encara els hi falta una volta perquè això funcioni. No? Explica'ns de què va aquesta llei, perquè ni idea de què existia, la veritat. Doncs a Barcelona, el 2018, si no m'equivoco, o 2019, va entrar en vigor aquesta llei d'una modificació del Pla General que deia que tot promotor que fes una intervenció, una gran rehabilitació, havia de cedir sí o sí el 30% de la promoció a habitatge de protecció oficial. Llavors, què va passar? Que de cop i volta es van començar a sol·licitar centenars i centenars de llicències a correcuita perquè hi havia aquesta moratòria de temps entre la publicació i l'entrada de vigor de 2 anys. No? Ah. Però va haver-hi un augment brutal. I, de fet, encara avui estem visquent d'aquelles llicències que es van tramitar a correcuita. Quin és el problema? Doncs que algú que ha vingut a fer de promotor i que ha comprat un sòl a preu de mercat lliure, automàticament té una penalització del 30% en el seu benefici, no? Bueno, no sé si del 30%, però té una penalització probablement, no?, sobre això que intentes guanyar. Exacte. Perquè llavors, què implica fer aquest, deies, aquest pis? És a dir, que no el podran vendre, que no el podran... No el podran vendre a preu de lliure mercat, sinó que la Generalitat ja marca, doncs, en funció de la pressió de l'habitatge, doncs ja té unes zones i té un preu màxim de venda. No? En lloc de vendre a 8.000 euros, m'estic inventant, a la Diagonal, doncs hauràs de vendre a 2.500. És algo similar a el que s'intenta fer amb els lloguers, no? De limitar el preu dels lloguers, o no? Sí, sí, sí. El que passa que els lloguers, he fet la llei, he fet la trampa, no? Limito els lloguers permanents i apareix una cosa que es diu el lloguer temporal, no? Que em permet llogar un habitatge de 1 a 11 mesos i et vaig renovant cada 11 mesos el lloguer i te'l poso al preu que jo vull. Que això empitjora totalment, no?, l'escenari en una ciutat. Bueno, és la Barna aquesta que parla també al Baños i parla més gent de la Barna dels expats, no? Que en realitat s'està convertint. Clar, gent que ve aquí amb solet, no sé què, pot teletreballar, no? I a té més un som... sou alemany, imagina't, o suec, o finlandès, o americà. Visquen no a Barcelona. No les coses de barri, no? Ni en les escoles, no? Ni en les escoles, ni en les comunitats, ni res. Està aquí 2, 3, 4 anys, pum. No, imagina't també, pot utilitzar tot el sistema d'escola pública. Sí, sanitari, tot. Que està bé, sí, sí. Que no em sembla malament, però sí, sí, estàs, bàsicament, aquest tipus de lleis sí, estan matxacant bastant. Com a mínim la ciutat de Barcelona, no sé, altres llocs. Bé, bueno, al final és un efecte taca d'oli, no? Començo en Barcelona i es va extenent a l'àrea metropolitana. No, és que és de calaix, no? Tot a Barcelona, jo ara que he viscut el procés d'intentar buscar un lloc definitiu per viure, espero. Tot a Barcelona, vagis on vagis, no, està superben comunicada. No, és que es veu la Sagrada Família. No, és que es veu el mar. Clar, cony, com tot a Barcelona, no? Em pujo al terrat, o sigui, i segurament... A un subterrani, clar, de la Barceloneta. No? O... Tot està ben connectat, ja sigui per transport públic, per sort, a prop dels hospitals, per sort, no? I és l'excusa aquesta d'anar augmentant, augmentant, augmentant. Què esperes trobar a Sant Boi que no tens a Barcelona? Ara que dius això, no? Segurament perdo moltes coses, Perdo moltes coses marxant a Sant Boi. El que passa que també jo crec que el nivell de vida en quant a ritme es viu diferent, es viu molt diferent a Sant Boi que aquí a Gràcia. És
Bueno, però és que és ja de la mateixa dinàmica de la ciutat, eh? que també ho deia el Baños, no? Que al final et fica la centrifugadora i no te n'adones i vas de bòlit per tot. Perdo moltes coses, sí, com tot l'aspecte cultural, tot i que hi ha molta vocació per la música i l'espectacle en el Baix Llobregat, però llibreries, teatres, d'això, tot això ho perdo. Per sort, també... Però estàs a prop, no? Amb la T10 em deixa Plaça Espanya en 15 minuts. Sí, sí. No perdo res. Hi ha bien molt comunicado. De transport públic. Hi ha molt de transport públic a Barcelona i molt ràpid, no? Sí, sí, sí. No, és fantàstic. Ja tens el ferrocarril, el que diu ell, ferrocarril Plaça Espanya. Qualsevol del que passi de Plaça Espanya cap a fora em serveix. I de tornada també, qualsevol. És a dir, al final tinc quasi més comunicació amb ferrocarril que amb metro. Una cosa que ja et vaig comentar, no? Que tinc uns amics que viuen allà i una de les coses que més m'agrada sempre que els vaig a visitar és el nucli de gent que tenen allà. O sigui, no? A la tonteria aquesta de tots els dies després de treballar anem allà a fer la cervesa i són una puta pinya, tio. I això jo trobo que sí que és una cosa difícil de trobar a Barcelona, la ciutat avui dia. Clar, aquí, jo crec que aquí, aquesta centrifugada que dèiem fa una estona, fa que escola, extraescolars, no sé què, ara jo, ara la dona, ara no sé qui, no? Sempre no hi ha aquest punt de pausa. I jo aquest punt de pausa que ens va donar la pandèmia també a mi també em va servir de dir, ei, potser també parar una micona també va bé. Després rebo bronques de la Sant, que em diu, tio, molt bé, sí, que pararàs, però després estàs aquí a les 8 del vespre pensant en la feina. Ja, també em passarà a Sant Boi, ja sí. Ho sé. Exacte, tot arreu. Això, el teu cervell funcionarà a la 24 mateixa velocitat, estiguis on estiguis. Sí. Escolta, i què pensa? Ara ens deixaràs, però ja ho lliguem amb un altre dels temes que volíem treure avui, que és el tema de les ciutats del futur, connectades i no connectades. Però tu, com a encara barceloní i arquitecte, què penses del canvi que està patint arquitectònicament o no sé com dir-li, però estructural Barcelona en els últims anys? A què parlem? A nivell urbanístic? A nivell urbanístic, ciutadà? En aquest cas, sí, però o sigui, la idea és poder acabar parlant de Smart Cities, també. Fot-li per tot arreu, eh? Clar, he d'anar obrint i tancant portes, allò que dèiem al principi. Això va d'així, o sigui, tenim el temps que sigui, però clar, volem preguntar-te moltes coses, no podem... No, pregunteu. Mireu, fa uns anys, bueno, és que no sé quan començar la referència, però mira, tiro enrere el Pla Cerdà, no? Que és del 1800 i pico, no? 1850. 50, o sí, o... Sí, 40-50. El Pla Cerdà era un visionari, no? Projecte d'ensanche i saneamiento de la ciutat de Barcelona. Clar, ell pensava no només amb les illes, sinó també que hi haguessin uns espais naturals per ser aprofitats per la comunitat i després unes diferents zones verdes que s'han anat abandonant. Això es va anar construint, es van fer les illes, els patis interiors d'illa no es van conservar, les zones verdes es van anar desplaçant cap als extrems, no? I Barcelona sempre ha viscut una mica girada, tant a la muntanya de Collserola, com a Montjuïc, com a les platges, com als dos rius. I saltant molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid en el temps, hem vist que allò no estava bé, no? Els Jocs Olímpics de Barcelona va servir per intentar recuperar les platges, que si heu buscat alguna vegada fotos antigues haureu vist que eren un fotimer de xaboles, no? Es van crear els barris nous de la Mina i de la Catalana d'aquella manera, que també va provocar, que era un parche, un pedaç, però bueno, com a mínim vam recuperar les platges. I mica en mica s'ha anat veient que tota aquella sobredensitat de la ciutat ha sigut contraproduent, no? I la visió és dir, ei, no ho vam fer bé, anem a veure com podem tornar a incorporar la ciutat, el verd dins de la ciutat, no? L'exemple més recent el tenim amb les superilles, no? Estimades i odiades per barcelonins i ciutadans, però també tenim la recuperació de la peatonalització del carrer Consell de Cent,
S'ha recuperat tota la llera del Llobregat i del Besòs amb un projecte superxulo d'un fotimer de quilòmetres superinteressant. S'han retroduït espècies que s'havien donat per perdudes de forma natural. Passa per renaturalitzar la ciutat, sí o sí. Sí o sí. Vaig flipar amb el del cotxe. Com... Pots agafar-lo des de... No? Des de... És punta a punta de Barcelona, pràcticament. El què? No. El del Consell de Cent és quasi punta a punta de Barcelona. És fins al carrer Bruc, no? Bueno, des del carrer Bruc. No sé si és des del carrer Bruc, però arribes fins a Paral·lel, eh? Pot ser. Això és perquè els polítics que ho van aprovar ja no tenen pisos a partir del carrer Bruc? O com funciona això? Especialment la Colau, no, Marc? No, la Colau és de Sagrada Família. No ho personatge bueno, ningú, però em sembla molt estrany un carrer on probablement el 80% de la gent que viu allà no vota el partit que va decidir fer aquesta pacificació, que es faci en aquest carrer. Em sembla estranyament estrany. Bueno, hi ha diferents estudis, eh? David, tu em vas passar el podcast aquest de Santa Eulàlia i sí, no recordo si era molt xulo, per cert, sí. El Boigas fill, no? Ara no em sortirà el nom, que crec que era una de les persones que va com plantejar aquesta estratègia, no? d'eixos verds, no? I recuperar la ciutat, que al final és una emergència també climàtica, no? Necessitem espais on hi hagin refugis, illes de calor, no? Que això amb l'asfalt no ho tens. És que amb l'Eixample és una mala passada, perquè, com tu explicaves, no? El Cerdà va dissenyar, no? l'Eixample amb l'objectiu de democratitzar la ciutat, i el que fas amb això és desmocratitzar-la totalment i que hi hagin privilegiats i carrers de segona divisió, no? Llavors, és una mica... Això és cert, però és veritat que o sigui, al 1900 no hi havia la certesa de que no anem a una crisi climàtica sense precedents. Llavors, d'alguna forma has d'intentar tocar el model de ciutats perquè siguin menys contaminants, no? Entenc jo. No, és que estàs totalment equivocat. Estàs relacionant el canvi climàtic amb la contaminació dels cotxes, que és una cosa totalment temporal. És a dir, d'aquí 5 anys els cotxes no contaminaran. Llavors, què hauràs fet? Quin sentit té? En canvi, els creuers és el factor, no? Sí, la contaminació, la mobilitat, i estàs ampliant els creuers i estàs ampliant els aeroports. Llavors, és una broma, això, no? O sigui, aquí hi ha un tema de capitalisme, no? que ens trastoca les prioritats sempre a 100%, però bueno, el tema de que els cotxes no contaminin també està per veure, igual que el tema de que el cotxe elèctric contamini menys que el de combustió també està per veure. No? Què vols dir? Bueno, doncs hi ha tot el debat aquest sobre les bateries, etcètera, etcètera, els materials que es fan servir per les bateries recargables. Les rodes, sí, no? Bueno, però al final jo prefereixo que es contaminin en llocs específics del planeta on ja saps que aquells llocs estan contaminats que no pas està contaminant a tot el planeta sencer, no? És millor tenir un lloc supercontaminat i saber que aquell lloc està supercontaminat i has d'invertir molts euros en descontaminar aquell lloc, val? Que no pas que tota la ciutat estigui contaminada, no? Llavors, jo crec que té lògica pensar en aquest llarg plaç, no en el curt plaç. Jo crec que I era una superilla del Poblenou, et puc explicar, que no va ser de la Colau, potser va tocar implementar-la ella, però va ser, per mi, és una de les pitjors execucions d'una superilla que s'ha fet mai. És a dir, la superilla està en un lloc on el 80% dels edificis no hi viu ningú, per exemple. I llavors, els llocs on han transferit tot el trànsit és a un lloc on el 100% dels edificis hi viu gent. Per tant, el que estàs fent és portar la contaminació als edificis on viu gent, i als edificis on no hi viu ningú, bàsicament estàs fent que no hi circulin cotxes, etc. Quin benefici porta això? Per què no ho fas al revés? No, no sé qui és el culpable o l'ideòleg. Però ja és el projecte del 22 de Roba, no? Tu volies, no, a priori, que jo estic totalment a favor del que dius en aquest cas, però tu vols portar ja totes les... No? Vols fer un sector tecnològic, no? de primer d'això, i vols aprofitar totes les naus que hi ha allà perquè vagin totes les empreses allà a fotre la seva oficina, no? Teòricament.
Bueno, sí, no estic segur sí, com de vinculat estava la superilla. Jo crec que ho van fer en un lloc on no molestessin a ningú per fer una prova pilot i llavors aquells eren els carrers que a menys gent de la ciutat molestaven. El problema és que jo, si hagués sigut, no? Si hagués volgut pensar-ho en sentit comú, és dir, vale, doncs, com que, per què no fem la superilla a la part superior, per exemple, de la Rambla al Poble Nou? No. No? I agafa carrers on visqui gent i pacifica els carrers on visqui la gent. No pacifiquis bueno, carrers passat... on no viu ningú i portis el trànsit on viu la gent. Ha passat a Gràcia, no?, també, això. A Gràcia s'han pacificat un fotimer de carrers, no?, i forma part també d'aquesta primera etapa que s'està experimentant. El problema de l'urbanisme és que no és fàcil testejar o xequejar si una cosa funciona o no fins que no han passat molts anys, no? I per això, aprofitant la pandèmia, es van crear aquest urbanisme tàctic, no?, que en deien, que tothom feia mofa perquè anem a pintar els carrers de colorins i donar-li espai a la gent, ja que no em puc acostar a tu a saludar-te, no?, perquè et contagio un virus. Què passa? Que al final s'ha utilitzat l'excusa per anar, no?, augmentant l'espai públic. A mi em sembla bé que s'augmenti l'espai públic. Per què? Perquè tu t'ho estàs mirant encara, crec, sota un punt de vista d'usuari de cotxe. És que potser el que hem de fer és començar a deixar de fer servir el cotxe. No? Uh-huh. T'has parat a pensar quin percentatge de la ciutat està destinat al cotxe en relació a les persones? Però abans de que contesti el Marc, però hi ha una cosa que ell ha dit que jo no m'havia plantejat mai, que al final sempre té això al cap, que és, i si els cotxes d'aquí 5 anys no contaminen, per què necessito, no?, plantejar-te si el cotxe és sí o no? Vull dir que això també em sembla interessant de ficar-ho en el debat, perquè és una cosa pues, que jo en realitat pues, tampoc tinc molt en compte quan, no?, quan parlo d'aquestes coses o quan escolto. Bueno, difícilment els cotxes d'aquí 5 anys no contaminaran. No? Perquè si la tendència... Tothom tindrà la possibilitat de comprar-ne un que no contamini, si vols dir-ho així. Està per veure, no? Perquè l'evolució... Bueno. T'agafo el guant, eh? T'agafo el guant. L'evolució del cotxe natural sembla que va cap al cotxe híbrid o cap al cotxe elèctric, no? Uh-huh. No hi ha una altra alternativa ara mateix. I el cotxe híbrid i elèctric... Al curt pla, sí. L'hidrogen a llarg plaç, no? Diríem. No. Potser, però, bueno, sí, però per ara, el que immediatament està més ben col·locat per substituir els carburants fòssils és un cotxe elèctric. Un cotxe elèctric que necessita unes bateries que pesen un fotimer, que estan fetes amb materials que costen una barbaritat extreure, no? Igual que en els edificis intentem calcular la petja ecològica, a veure què em costa construir aquest cotxe amb bateries. I, a més, em pesa el doble que el cotxe convencional. I, al final, qui m'està contaminant a la ciutat no és el carburant, sinó el desgast de les rodes que generen una sèrie de no sé quins residus que es queden en l'aire i en l'asfalt que són nocius per mi. Dius, hòstia, faig un cotxe que gasta menys residus fòssils, però a la vegada m'està contaminant més. De moment no ho tenim massa ben solucionat. Sí? Tu creus que contamina més? Tenim dades científiques. Crec que sí, eh? Fa uns anys hi havia una expo que era adeu al cotxe i reflexionava sobre això. Però no és subvencionada per cap xiringuito, eh? Una cosa seriosa, eh? Estem parlant aquí cap, eh? Sí, clar, clar. Sempre, sempre, sempre. Bé, ja vam dir que això és un podcast. El podcast, tu pots dir les coses, no necessites que ningú les contrasti. Exacte, total, no ens escolta ningú, no? Sí, exacte, només ens falta la cervesa aquí sobre la taula. Però parlaves això de la visió, no?, que tenim com a conductors de cotxe, no?, moltes vegades de la ciutat, no? I no ho sé, si és, o sigui, quina és l'alternativa, no?, que hi ha en una ciutat per moure? Sí, el transport públic, però depèn. La bici, i en zones de la ciutat. A peu? Bici, a peu? Mm-hmm. Crec que tinc la resposta al cap, eh?, cap on hauria d'anar, però no serà fàcil, que és la famosa ciutat dels 15 minuts, no? Que tu en 15 minuts hauries de tenir accés, o sigui, cobertes totes les teves necessitats vitals, ja siguin de treball, de feina, de salut, i ja està. Llavors, puntualment, doncs, si me n'he d'anar o me'n vull anar a una hora amb cotxe, doncs me'n vaig, no?
Però no, pod no, si pod no podrem anar amb cotxe, has dit. Estaran tots els carrers. No, no, és que no. Jo estic quasi convençut que el meu cotxe, no sé si és l'últim, però potser el penúltim. Perquè al final, també gràcies a la tecnologia, estan sortint altres mètodes, no? De tenir un car sharing o moto sharing o el que sigui, no? Que al final pagues un lloguer, val, serà, et costarà pasta un cap de setmana, però és que més pasta em costa tenir el cotxe al pàrquing. No, no, correcte. Sí, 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 calcules, potser, no? Pagues el mateix o, i tens un cotxe ja. Nou o a les teves necessitats. Quasi nou, no? Perquè sempre estarà nou. En canvi, si el tinc jo, el tinc en un pàrquing, pago un... O sigui, he de construir un soterrani, que depèn de quins edificis són 5 plantes, que la petja aquí ja ni t'explico, per tenir tots els cotxets allà guardadets. Clic, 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 clic. Però és que igual que deies de tornar a l'impluvium i de tornar a aquestes coses, no? Que hi ha els patis andalusos, això és... cooperativitat, circularitat, no? És tornar a aquestes coses, és tornar a l'ampolla de vidre, tornar a... Bueno, pues... bueno, està passant, no? Sí, sí, absolutament. Però, bueno, una cosa, el que estàs dient és privatitzar aquest sector, és a dir, tu el que estàs dient és que empreses privades, no? Que a dia d'avui el preu és el que sigui, però el dia que no tinguis cotxe, o sigui, a dia d'avui el preu és acceptable, però el dia que no tinguis cotxe podran decidir posar el preu del minut de cotxe al preu que vulguin. Sí. Llavors tu vols viure en aquest capitalisme salvatge, no? Bueno, jo me'n vaig a viure a Sant Boi. Allà ho tindré tot i viuré... Allà el car sharing públic serà més barat. Anirem tots a Sant Boi amb el ferrocarril per agafar el cotxe i els deixarem sense. És que el que sigui privat també, vull dir, a priori sí que semblaria, no? que serà privat, òbviament. Però, sí, bueno, no sé. O sigui, estàs en mans d'una empresa que el seu objectiu és guanyar diners. Posats a especular, també, o sigui, especulem perquè ha de ser privat, saps? Bueno, no sé, amb aquest concepte dels 15 minuts, no? Oi que tu admets caminar 5 minuts o 10? Els admets, no? Ara, sí, caminar 30... Sí, quan vius a la muntanya, el problema és que tinc tot a 15 minuts de baixada, però no a 15 minuts de pujada. Després pujant... Bueno, però llavors tens aquest suplement que sí que et pot donar el transport públic de retornar-te cap amunt, no? No, ja ho sé, tu no el tens. No tens... Però no, bueno, sé no, que no critico això, eh? No critico que no tingui un transport públic que arribi dalt, però hi ha casos i casos. És a dir, no... Mm-hmm. És a dir, no es pot generalitzar en una ciutat, per exemple, com Barcelona, on té, no?, muntanya, platja, de tot, no? Doncs que tothom pugui tenir les mateixes, no? Que algú que vingui, visqui a l'Eixample, no té, o sigui, té molta, no? Molta més possibilitat. Ja, el confort sigui el mateix, no? Per una cosa o per altra, per tothom és molt complicat. Bé, l'exemple el tens amb la xarxa de busos, no? Jo sé que a l'Eixample camino dos carrers a un costat o cap a l'altre i sé que em trobo un bus que puja o un que baixa. A la que arribo als límits, hòstia, jo ja no sé si el carrer, el bus que puja, fa aquí una ziga-zaga o no. És una de les avantatges que té Barcelona, també, per la seva morfologia. Sí, avantatge o desavantatge, depèn d'on estiguis, no? Sí, al final el que va fer l'Eixample, no?, és unir diversos pobles que hi havia al voltant no?, del centre de Barcelona i que vivien en les seves curiositats geogràfiques. Llavors, sí, bueno, és una ciutat complicada. Ho ha demostrat el Bicic, no?, on es pensava... on no, les persones que el van instaurar es pensaven, no?, que seria un sistema que s'autogestionaria i, òbviament, no, perquè la ciutat fa, no?, baixa cap al mar i la gent no vol pujar pedalant una bicicleta de 3.000 quilos. I que s'enganxen les rodes o que no funcionen els frens, no? Sí, el manteniment seria una altra cosa. Però mira, aquí podria ser, no?, que la tecnologia ens ajudés, no?, a detectar també aquestes coses. Temes com el manteniment de les bicicletes o el tema d'aquest tipus de coses. És a dir... Sí, és que les bicicletes valen 25 euros a Xina. Aquest era ja, el pressupost inicial del Bicing. Vale, llavors, sí, què costa connectar aquesta bicicleta a internet? Costa moltíssim més. Ja. Llavors, és el que dèiem abans, és una empresa privada que el que vol és guanyar diners amb aquest projecte. Si no guanya diners, el tancarà. O necessitarà una subvenció pública. Bueno, el Bicing, no? Entenc que hauria d'estar subvencionat, però sí, ja t'entenc que potser el substituir la bicicleta és més car que fer un manteniment predictiu. Però, bàsicament, no sabia com treure el tema de les Smart Cities i ara em venia curteta i al peu ara per poder-ho fer.
Però... No, i abans de tornar a les Smart Cities, si vols, feies aquest comentari abans. Potser és millor tenir tota la contaminació en un lloc i des d'allà saber que d'intervenir aquí. Però això a nivell de ciutat o a nivell d'edificis ja està passant en una altra escala, no? Que és, oi que jo vull poder vendre que el meu edifici és eco o social, no sé què, friendly, tots els cognoms que vulguis al darrere, i què faig? Doncs per demostrar-ho, per contrarrestar aquesta petja, el que faig és dir, no, és que tinc tota la coberta amb plaques fotovoltaiques i tinc un parc fotovoltaic de puta mare. O tinc les façanes orientades a sud i est i cobreixo tota la façana amb plaques perquè tot allò que he gastat o malgastat al principi ho compenso generant energia o aquesta coberta d'aigües que han pel barri o el que sigui. Hi ha eines, però al final això no és ser ecològic, no és ser sostenible, és vestir-ho, no? És allò que deia, Bueno, no? Al principi... s'afegir un extra, no? Una capa Clar... extra per generar posteriori, no? Però no he tingut en compte totes aquestes prèvies que he dit, no? De la implantació del solar de l'edifici. Bueno, sí, poder es pot fer, però bueno, a quin cost, no? Sí, a quin cost econòmic i a quin cost també social, és a dir, Exacte. què És a dir, necessites tu? jo prefereixo això que no, que hi hagi una llei, no, que em perjudiqui o em penalitzi per posar panells solars, no, com passava fa 15 Sí, anys. però clar, Bueno, el problema, llavors... però Però això allò va era ser... un tema de l'oligopoli de les elèctriques, podríem dir, no? Però Clar, no? Estem parlant del mateix. Llavors, ja es va treure això. jo... O sigui, al final el que Sí. tampoc pot ser és que perquè tu et fiquis 55 plaques en el teu edifici, no? Hagis d'estar, no? Utilitzant més materials dels que hauries, no? O dels que la mitjana de gent utilitza, no? I generant un impacte, no? Molt més gran del que necessitaries. Però jo crec que estem barrejant dues coses. És a dir, una cosa és l'impacte o l'empremta, o no sé com li dieu, la La petja ecològica. petjada, la petja ecològica de l'edifici. I l'altra és si després genera o no una electricitat amb una energia renovable o no. Jo crec que són coses totalment diferents, no? O sigui, és a dir, si un edifici ha gastat X, no, en la petjada ecològica, doncs ha de tenir una D, una Z o el que sigui, no? Després que generi una energia renovable o tingui un aerogenerador o el que sigui, perfecte, no? Felicitats, però no té res a Clar, veure amb... llavors... Bueno, no ho sé, si a dia d'avui es comptabilitza No, tot junt o no... O... no, no. Llavors el que miren és, ah, que tens plaques solars, 20 punts. Ah, que tens No, aerogeneradors, no té sentit. 200. No té sentit. Clar, si has fet servir, jo què sé, pilars de, jo què sé, de pedra portada de l'Himàlaia amb burros i avions, jo què sé, no es Sí, comptabilitza, sí. no? Però clar, com que Correcte. tens Això és el que plaques, volia dir jo. Això això és és el el... pervers de les certificacions, no? Exacte, llavors està mal fet, la llei està mal feta. Qui ha fet aquesta llei? O sigui, Que una venga mica, aquí, aquests que són els vingui aquí. culpables. No sé. Jo crec que, ostres, és que clar, també ens podríem començar a posar en el model de la ciutat, no? També això seria molt interessant, potser no, però clar, quina ciutat volem, no? Que sigui Barcelona o l'àrea metropolitana en el futur. Jo crec que s'està totalment prostituint la ciutat. Per exemple, a veure si això potser també tens opinió sobre això, Cap, que és el fet de, per exemple, no, aturar la construcció d'hotels de luxe, no? El 18, no? Què ha passat amb aquests edificis, no? Que estaven destinats a ser hotels de luxe a la ciutat. Clar, però això la culpa la té la construcció o el té el model de ciutat que està pensat única i exclusivament a viure del sector serveis per turistes, no? No? Com que som tan xulos, som tan moderns, tan shopping wise, que tenim el Museu Picasso, tenim Gaudí, tenim el Parc Güell, no? Tothom vol venir a veure això i potenciem cada vegada més a que això passi, no? Doncs clar, es van donar llicències per fer hotels. No sé quin és el rati d'hotel. Jo crec que cada ciutadà de Barcelona podria dormir en una habitació una setmana i no els ompliríem. No. Estic fent broma, però no és culpa de l'arquitectura, és culpa del model de ciutat que s'ha plantejat. Que el problema és que, no, dona la sensació que hi havia un model blanc i un negre, no? I s'han anat als pols, no? No hem trobat el gris, que potser hi ha al mig, no? No, com passa sempre, ho prohibim tot i ja està, no? El PUAT va prohibir la construcció de nous habitatges, hotels,
dins del que són les rondes i crec que només hi ha dues franges fora de les rondes on es pot construir hotel. Clar, què fem amb tots aquests, les llicències d'aquests llits que es van donar? Les anul·lem de cop? És un tema complicat. Sí, com passen tots aquests problemes, al final ja no saps on fotre el freno perquè ja ha generat una bola de neu tan heavy. De tota manera, deien allà a Santa Eulàlia que un, no sé, me'n recordo qui ho deia, però que deia que el problema era intentar-li buscar un model a Barcelona, saps? Que sigui un o un altre, que al final Barcelona, pues, tio, Barcelona al final és un... tradicionalment era un grup de gent que vivia allà, s'organitzava, feia, anava, dormia, no sé què, i que el tema de voler-la tractar com una empresa o el que sigui és el que en realitat és perjudicial. Bé, sí, cap una altra. I David, ignorant la teva pregunta de les Smart Cities... ja no parlem de les Smart Cities, igual. No, és totalment idiota aquest concepte de Smart Cities, però cap on creus que està enfocada l'estratègia d'habitatges de Barcelona? Explica'ns una mica la teva experiència. Hòstia, pregunta trampa, eh? Comença a obrir portes, va. O finestres, i em tiro. I lleixes, i de tot. Mira, crec que en algun moment, ja no sé si ho hem parlat quan estàvem gravant o no, hi ha un model d'habitatge que crec que està sent superinteressant i que Barcelona està prenent una mica el lideratge a nivell europeu i mundial, que és el dels habitatges cooperatius, no? L'Ajuntament cedeix sòl, part del seu sòl, que ell no pot desenvolupar, el cedeix a una cooperativa de veïns i veïnes que s'han posat d'acord i desenvolupen un edifici al seu gust. Llavors, hi ha molta participació dels futurs llogaters i llogateres i decideixen com volen viure en comunitat en aquests edificis, no? A més, és superinteressant perquè s'estan plantejant noves tipologies d'habitatge, noves maneres de viure en comunitat i, a més, estan aplicant una cosa que des del sector privat és complexa, que és introduir nous materials i nous conceptes d'aquests que havíem dit, dels murs cortina, dels hivernacles, dels atris, d'aquests patis, per aprofitar al màxim l'entorn natural en el que estem i doncs, que sigui un ambient agradable, saludable i que, a més, gasti poc. S'estan fent edificis amb fusta, quan això l'únic que veiem era quasi els com es diuen aquests, els germanos que reforma cases, aquests del... Ah, sí, els canadencs aquests del Discovery Max, aquests. O... El Drew i el Nathan, no? Bé, no sé, és igual. Les Manes Scott. Clar, veus els arquitectes cases... miren aquests programes o...? Els arquitectes no ho sé, però els fills dels arquitectes sí, és una bona excusa per començar-los a introduir en el sector. A mi em fota molt nerviós, no puc veure, perquè al final tots acaben pillant-se uns cassoplons amb jardins i històries que... Saps què passa? Que el model d'habitatge allà és tan diferent que el d'aquí, però veiem això a la tele. I quan a mi ve un client i diu, no, és que jo quiero la isla con no sé què, que me tal. Dic, ja, però és que no tienes una casa de 300 metros, saps? Com t'ho explico? No, però és que jo quiero mi isla. Me quiero tomar el vino mientras estoy... Bueno, no sé. Al final, que m'estén saltando el aceite aquí a... La islita, va. Una taula d'aquestes rodones de peu. He tingut situacions d'aquestes ridícules amb clients. I tornant enrere, on estàvem, aquest model d'habitatge, no? De Barcelona, ho deia perquè la construcció en fusta quasi que l'havíem deixada a allò que vèiem que ens venia de fora, no? Països nòrdics, els Estats Units, ja no construcció amb panells, sinó també amb entramat de fusta, no? Que sempre ens fa molta gràcia. Mira, construeixen amb una fusteta i els aguanta, no? Això vindrà un huracà i se'ls endurà. Per sort, pel meu punt de vista, jo crec que és el camí, no? d'introduir. A més, jo penso, i ho penso molt fermament, que pot ser una bona excusa, una bona eina per reinventar tot aquest sector de la construcció que tradicionalment ha viscut del món del totxo, del formigó, etc., no? que recollien aquestes matèries primeres, les transformaven i després, quan s'acaba l'edifici, ho enderroquem i tornem a construir.
Per què ho crec? Doncs perquè jo, que sóc aficionat al bosc, veig que els boscos s'estan envellint, no? Cada cop són més propensos a tenir plagues, no retenen l'aigua, vale, hi ha un problema de la sequera. Però els boscos abans es treballaven, ara no es treballen. Aquests arbres han envellit, són més propensos a malalties i per l'únic quasi que el podem fer servir és per fer encenalls i potser biomassa, no? Però clar, no tenim 50.000 cases per fer biomassa. Però i què passaria si anéssim replantant els boscos amb un tipus de vegetació que ens permetés construir aquests panells de fusta que no hagin de venir del País Basc o de països nòrdics, no? Per tant, que són més propers. Però tenim el clima? Verano, hauríem de parlar amb un agrònom. L'ignoro, eh? Hi ha vegetació, exacte. Hi ha vegetació. Ho coneixes tu? Exactament. Si jo sé, per poder-ho fer? Sé que fan servir bedoll, sé que fan servir algun tipus de pi, no sé si és pi blanc, pi roig, no sé, però vull dir que hi ha diferents fustes que es fan servir. Ostres, potser és una manera també de pensar a nivell de territori, no? I de país. I a part, que la construcció, que ara mateix és un 20-30% més cara, però el retorn en 5-10 anys recupero aquesta inversió inicial, si estigués més extès, aquest percentatge es reduiria, no? De la inversió inicial, i la gent seria més fàcil tenir referents, no? Dir, ah, mira, aquests ho han fet, no? Doncs això és el que estan apostant, si ho estan apostant les cooperatives d'habitatges, per què no ho he d'apostar jo com a promotor privat? Correcte. Senyal que deu funcionar, no? I a nivell de funcionament d'aquestes cooperatives, això és superinteressant, EKP, a més és el que dèiem de la circularitat, no? Al final també és buscar alguna cosa que sigui sostenible a llarg plaç. Ara et volia preguntar, digues. No, vull dir que al final aquests panells, si quan s'acaba la vida de l'edifici els he de recuperar, segurament aquells encenalls que havia de fer amb aquests arbres inicials, no? Que estan malalts i vells, els puc fer potser amb aquestes fustes, m'ho estic inventant, però segur que sorgeixen indústries o noves tecnologies que em permetran recuperar aquests panells i que serveixin per, doncs, per fer aquesta circularitat, no? Dins del sector. Sí, si no els has envernissat molt durant tots aquests anys. Exacte. Bueno, cremar, no? Al final és una capa més de l'edifici. Digues, David, que t'he tallat. No, que deia que abans, quan ens explicaves, abans de començar a gravar tot el tema aquest dels edificis cooperatius, ens parlaves sobretot de com s'organitzaven els espais i les persones que hi vivien, no? I ara ens hem anat més al tema dels materials, que també em sembla superinteressant, però per intentar reconduir sobre el tema aquest de com s'utilitzen els espais en aquests edificis cooperatius i quina és la finalitat. Doncs, sí, que a més, deixa'm posar l'apunt que jo crec que això ho vam treballar en un Smart City Expo. Bueno, vas treballar-ho tu, de no sé, el 2017 o 2018. Vam fer alguna cosa, doncs... Ah, mira. Vam intentar... Sí, era una proposta de l'habitatge assequible, no? Com plantejar noves visions de l'habitatge assequible a Barcelona. Llavors, nosaltres vam plantejar, amb un parell de converses que tenim al Marc, doncs, ostres, per què no anem a potenciar aquesta visió, no? Més de territori, amb fusta i tal, però per anar omplint, des de fer un edifici, no? A omplir aquests buits que la ciutat ha deixat buits, no? Per exemple, jo em passejo per la ciutat i, per posar un exemple, al carrer Passeig de Sant Joan, em trobo edificis de 3, de 4, de 6, de 7. Per què no estan tots acabats a la mateixa alçada? Per què no ha esgotat l'edificabilitat? Doncs segurament perquè en aquell moment el propietari eren quatre fills i tenia un pis per cada fill i el seu, segurament, i el negoci a baix. Però la ciutat no s'ha acabat i el que vol l'Ajuntament realment és que la ciutat s'edifiqui completament. I en aquest sentit, i recuperaré el fil de les converses, va aparèixer una empresa que crec que no li va anar massa bé, però que el que feia era desmuntar les cobertes dels edificis aquests construïts amb totxo tradicional. Per tant, descarregaven pes a la finca i a canvi hi afegien una remunta amb construcció lleugera, ja sigui amb panells de fusta o amb construccions 3D, amb tipus containers o el que sigui, no? I clar, es van fer algunes promocions bastant xules, no? I jo vaig tenir sort de treballar en una i veure com això funcionava. Era molt a l'inici
i pel que m'ha arribat després, els números no els van acabar de sortir massa bé. Però, ostres, no? Hi ha moltes opcions. Potser no hi ha solars, però hi ha moltes opcions on intentar treure profit d'aquestes idees. I, bueno, ens va quedar ja amb una proposta i bueno, sempre pensem, el Marc sempre em diu, és que aquestes coses has de treure profit, les has de publicar, les has d'explicar, i sóc així de desastre i no ho fem mai. Però, bueno, algun dia potser ho fem. El que m'agrada molt era el tema d'espais compartits, també, no? El que també ho parlàvem abans de la gravació, no? Sí. La rentadora, no? I aquí és on no entren en joc les cooperatives d'habitatge, que, bravo per elles, el que han aconseguit és que hi hagi una interpretació de la normativa menys restrictiva que quan hi ha un promotor privat. Que no dic que no, que demano que em tractin igual, sinó que si jo proposo això des d'un promotor privat, no se'm tatxi d'especulador. No? Perquè realment crec en aquests espais compartits i de generar comunitat, etc. Llavors, aquests espais compartits que apareixen són, per exemple, la bugaderia. Apareix dins de l'edifici una bugaderia que és compartida per tots els veïns. Per què? Si tinc 28 veïns, he de tenir 28 rentadores a dins de cada un dels habitatges. Ostres, doncs potser em puc comprar 3 màquines industrials, no? I tenir un espai de socialització, de compartir amb els veïns, no? De sortir de casa meva, vaig a fer la neteja, no? I això a Suècia o Múnich ho tenia, on convivia. Sí, però aquí no. Però aquí no. I, en canvi, aquests projectes tipus La Borda, tipus Els Cirerers, ho estan incorporant i em sembla fantàstic. I crec que hauríem d'intentar potenciar aquestes coses, no? Clar, sempre hi haurà algú que voldrà justificar això per fer la trampa, però aquí hem de buscar mecanismes perquè això no passi. Correcte. No? Sí, sí, que sigui una gestió, no?, interna dels veïns, que no es pugui, no?, traspassar un extern o el que sigui, clar, clar. Per exemple, altres espais que també són superinteressants que apareixen en aquests tipus d'habitatges són les habitacions satèl·lits, no? Tenim molt introduïts que a casa meva és un seguit d'espais, no? El dormitori, la sala, la cuina, un rebador, un passadís. Però i si vull tenir un espai més diàfan? No? I no tinc una habitació de convidats, què passa? No puc tenir mai convidats? Doncs apareix aquesta fórmula de l'habitació satèl·lit, que és la mateixa comunitat es gestiona i té, doncs, 3-4 espais compartits. Escolta'm, que ve la mare a veure els nanos, l'àvia, doncs si ve de fora de Barcelona, doncs sap que jo puc demanar a la comunitat, necessito el dormitori 1 3 dies, que ve la meva mare. Hòstia, doncs fantàstic, i podem fer un dinar, així la coneixem tots. Fan que passin, preparen l'escenari perquè passin aquestes relacions, no? Altres espais, accessos a través de deambulatoris, de passarel·les, perquè si a Berlín, que arriben a temperatures de menys zero, accedeixen per una escala i un passadís obert fins a la porta, per què no ho puc aplicar jo aquí, en un clima mediterrani? No? I són espais que al final són agradables, no? Que cada veí, doncs, s'apodera d'aquest espai semi-exterior que és meu però és de tots. Són superxulos i estan passant coses molt xules en aquest sentit en el món de l'habitatge cooperatiu. Que aquí al final el problema és que això no acabi, no? Que sigui una màfia que ho gestionen quatre, no? I aquestes habitacions satèl·lit on inicialment la idea és brillant, no? No acabi, no?, sent la casa d'algú que la lloguin per 3.000 euros al mes, l'habitació amb vistes a la Barceloneta. Sí, o exacte, o que tots els veïns no es posin d'acord, no?, per llogar-la. No sé, una altra cosa que han aconseguit molt xula també és que a Barcelona, per exemple, si estan, abans ja parlàvem dels cotxes, no? Perquè si jo tinc 20 habitatges he de tenir 24 places de pàrquing, perquè tradicionalment les famílies han tingut 1,5 cotxes o 2 per família, no? Ja comença a calar allò que dèiem de l'origen, no? La llavor instaurada, que potser no necessito el cotxe per tot. Després tindrem aquests problemes que deies, no? De quan m'apugin el preu del cotxe per hora. I han aconseguit, per exemple, demostrar que tenint un rebador vestíbul infinitament més gros,
doncs puc tenir un espai per recàrrega de bicis elèctriques, de patinets, etc, etc, i inclús aquestes bicis les puc fer servir de manera compartida amb els veïns. Saps? És que estan, són coses super, super interessants. Acabes d'obrir el meló dels patinets, que aquí sí que arribaríem a les mans, eh? Però... Bueno. No, perquè els patinets sí que, no? Ja generen molt amor, odi, no? Qui el porta, no? Suposo que... Igual que les bicis, no? Igual que les bicis. Igual que els runners, bàsicament. Ja estàs a punt per la marató o no la fas aquest any? El diumenge. Noi. En patinet. En patinet. En patinet la fas en una hora, fas rècord mundial, no? Bueno, és veritat, en patinet doncs, segurament tindria menys problemes per fer-la. Va, anem a parlar de les Smart Cities, que m'ha sabut greu dir que era una idea molt idiota, però potser és una idea pitjor que això. Tens alguna idea de les ciutats intel·ligents o cap a on anem en el futur de les ciutats, potser, en lloc de dir intel·ligents? Quin serà el futur de les ciutats? Buah! Se'm fa superdifícil. El context, Marc, és que, no? Diguéssim, tu... Se'n parla molt del tema de Smart Cities, però que tu ets bastant escèptic, no?, en el fet de que una ciutat es pugui controlar des d'una torre de comandament, no? Bàsicament, és això. Sí, i em comença a desagradar el nom, no? Com l'han batejat, no? Ja conec poques persones intel·ligents, ja només em falta que un objecte ho sigui, no? Llavors, començant per aquí i acabant per, bueno, clar, al final és un ent que està gestionat per gent que se la vota democràticament amb tots els problemes que té, no?, el sistema democràtic. Llavors, bueno, té les seves coses bones i dolentes, no? Afegir tecnologia només podria, jo, sota el meu punt de vista, afegir desigualtats i caos. I a part que és fàcilment hackejable, no? Bueno, el problema és que, clar, el que fas és, tu poses tecnologia, però la tecnologia a dia d'avui té data de caducitat. Llavors, si no estàs invertint constantment en aquella tecnologia, clar, òbviament és hackejable. No? El dia 1 potser no ho és, però el dia 10 ho és. I si hi ha un canvi de govern per dir alguna cosa, no? I m'ho invento, s'està pagant a l'empresa A i l'altre govern vol pagar a l'empresa B, deixarà de mantenir la, no?, la instal·lació de l'empresa A amb tots els problemes i inconvenients que pot portar això. O això, al final... És un tema molt delicat. Jo crec que és molt difícil... Perdó? No, no, perdona, no, Marc, que t'he tallat. Jo crec que el model públic, almenys l'europeu, o almenys el català, podríem arribar a dir, és molt, molt, molt difícil que pugui haver, no?, aquestes tecnologies ben arrelades dintre del model d'un municipi si no hi ha una visió a llarg plaç d'algú, i actualment no veig que pugui que tingui una visió a llarg plaç de res. A mi se'm fa difícil. Se'm fa difícil pensar-ho perquè, bàsicament, ja se'm fa difícil tenir controlat un edifici, no? Domòticament, electrònicament, com li vulguis dir, com per a sobre tenir controlada tota la gestió de tota una illa de cases per després que sigui un barri, se'm fa molt difícil. Se'm fa molt difícil. No, i és el que tu dius, hi ha moltes capes, no? No només és les llums que, no?, que siguin, no?, que les puguis gestionar, sinó comencem per la gestió energètica, no?, per la gestió de residus i anar pujant, no?, cap a dalt fins a oferir serveis que tinguin lògica pels veïns, no? I cada barri tindrà una necessitat diferent, com parlàvem abans. Mira, potser el més proper que hi ha això, que és a nivell d'edifici, és que ja des de fa uns anys també han aparegut eines informàtiques que permeten modelar l'edifici en 3D, no? Però com a eina de disseny. O sigui, no, de gestió, no? Jo a dia d'avui segueixo dibuixant amb un programa de l'entorn CAD. Tinc un programa alternatiu per modelar en 3D i tinc un altre programa per renderitzar la imatge final, si és que la vull vendre, no?
Els programes BIM, que són els Building Information Modeling, el que et permeten és que tu defineixes cada un dels elements constructius de l'edifici i el construeixes realment en 3D, amb les seves capes. No? Tu li dius la façana, doncs té aquest gruix, amb aquests aïllaments, no sé què, l'estructura està feta de pilars i tal, i quan tu el construeixes, en el mateix moment de construir en l'ordinador en 3D, veus si hi ha conflictes que passen. No? Però el programa és tan potent que tu li pots dir que aquell pilar li pots aportar la informació de qui me l'ha construït, amb quin formigó me l'ha fet, amb quin acer me l'ha executat i si hi ha alguna patologia, doncs jo podria anar a reclamar el proveïdor d'aquest producte o l'instal·lador. O sigui, tens traçabilitat, no? Podries tenir traçabilitat, el sí. Bill of Materials, no? O no sé com li dieu ara, en arquitectura. És el BOM o com li dieu? Jo no li poso un nom a això. Tinc una persona que es diu el Project Manager, que s'encarrega de gestionar tot el material, no? O l'aparellador, que s'encarrega de gestionar tot el control de qualitat i un cop s'acaba l'obra fem el llibre de l'edifici amb totes les fitxes i les prescripcions i si hi ha algun problema, doncs anem a recuperar l'edifici, el llibre aquest. Però és tan bo aquest sistema, i recupero el fil, que jo puc estar treballant a nivell arquitectura, no? L'embolcall i la distribució, però és que els meus col·laboradors, l'estructurista i l'enginyer d'instal·lacions, pot construir també en 3D l'estructura, poden tirar els conductes d'aigua, d'aire, i quan hi ha un conflicte amb qualsevol dels elements de l'edifici, el model s'il·lumina de color taronja. No? Tu treballes amb una escala de grisos i de cop veus una part que està de color taronja o vermella i dius, espera un moment, què passa aquí? No? I pots treballar sobre un únic model, les enginyeries, l'arquitectura, tots els col·laboradors, i anar afegint totes les prescripcions tècniques que necessites en aquest model. Clar, són eines que són superpotents, com passava abans. Qui porta el lideratge és l'obra pública, que ho està demanant per poder fer una traçabilitat de la vida útil dels materials emprats, però en el sector privat això costa, costa. És molt interessant. Escolta, i ara que parles d'això, ja has començat a provar la intel·ligència artificial generativa en el teu camp de treball? No l'he provat, sincerament no l'he provat, però el que veig que està passant i amb alguns convidats que heu tingut espanta una mica. Just aquest cap de setmana tenia una conversa amb una companya que està treballant, fa de dissenyadora de patrons per roba, amb una marca americana i ja li han dit que amb això de la intel·ligència artificial el seu lloc perilla, no? Sí, sí. Clar, no? Dius, i llavors vam tenir una conversa bastant xula en el que dèiem la maldita paraula aquesta, no? De m'he de reinventar, no? Per buscar una sortida professional o continuar vinculada en el món. Però quan posàvem el meu cas, encara tenim un punt d'assegurança, no? I és que a mi, el que jo, com jo ho veig, és que a mi la intel·ligència artificial el que em pot ajudar és a generar-me molts diferents patrons, per exemple, de distribució d'un habitatge, però al final tenim una responsabilitat nosaltres civil al darrere, no? Que això les màquines encara no l'admeixen. I s'ha d'assignar, i s'han de fer uns càlculs, i s'han de fer unes justificacions tècniques, que la màquina em pot generar la imatge, però no me la pot executar. No? Ja, al final, tu jo crec que tu estàs més salvat en el sentit aquest de que tu, no, tu ets qui fica la firma aquesta de dir, vale, pues això que ja, no, que és una mica... Dono fe. Exacte, és on arribàvem... Valida, sí. Clar. On arribava moltes vegades amb el debat aquest, no? Que és, bueno, pues això ha de ser una eina perquè al final hi hagi una persona que acabi validant les dades o avaluant els escenaris i prenent una decisió, no? Llavors jo, en aquest sentit, és veritat que el que tu fas no crec que sigui dels sectors més afectats. No? Però, per exemple, per exemple... he provat que és el disseny d'interiors... És una bogeria, o sigui... No, clar, és a dir... El que vols i...
Clar, imagina't, no? Jo puc tenir la meva visió del disseny interior, no? I el meu estil i cantar, doncs, materials més naturals, colors més neutres, el que sigui, però igual que dèiem allò de la televisió americana, no? De les construccions en fusta, també hi ha clients que tenen Pinterest i que tenen no sé quines aplicacions i diuen, quiero esto, no? Dic, vale, pues quiero esto. Segurament seria molt fàcil ja no haver de perdre el temps fent el render, no? O el model en 3D i el render, sinó directament habitació de 4x3 con estilo parecido a esta Li imagen. passes la foto. Bueno, i ara tornen els neons, no? Ara tornen els neons amb frases així motivants, no? Bueno, és això dels bars de brunch Els i bars, aquesta, no? sí. En quin hotel ho has vist, això, David? No, no, que cap hotel. Els bars ara, molts bars d'aquests modernets que obren 500.000 al carrer Tuset i al carrer Enric Granados, tots tenen neons d'aquests amb alguna frase inspiradora. Els brunch que tenen cua de turistes, no? Al costat de... Sí, del 22 arroba. L'altre dia hi havia cua, ara que dius això, Marc, hi havia cua per fer un brunch a les 3 de la tarda, tot guiris, a carrer Indústria amb Sicília, tio. O sigui, que no hi ha absolutament res allà, és un carrer absolutament random, al costat d'un granier i d'una perruqueria hi ha un lloc de brunch que ara té cua. Però no, els collons. Bueno, el boca a boca, no? I eren tot turistes o... Penso que sí, 90%, sí, sí. O experts. Bueno, a prop de la Sagrada Família, no? Sí, però ja no et queda tan a prop, queda 5-6 carrers No, més ja... aquí. I a Has costat de allà, passejar una mica. normalment no hi ha absolutament res de turisme, tampoc. Bueno, no sé. Sí. Curiós. Espera, has fet un... Bueno, has mencionat una cosa, Cape? Ah, bueno, digues, digues, acaba, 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 No, perdona. llavors, per tancar el tema aquest de la intel·ligència artificial generativa, al final, els arquitectes sempre tirem de referències, no? Quiere pegar. Ja que jo em passo la major part, gran part del meu temps a l'hora de fer una proposta arquitectònica és veure com altres abans que jo han fet allò mateix o s'han afrontat a un problema, no? I si tingués una eina on estiguessin carregades tots els milions de plantes que s'han fet en el món, no? Per exemple, casa unifamiliar amb pendent pendent, jo què sé, amb coberta plana, no? I pogués fer filtres i que m'apareguessin un munt de llistats per agafar idees i dir, hòstia, a veure com ho han afrontat. Hòstia, em seria molt... Jo crec que em seria molt, molt, molt útil perquè gran part del temps me la passo fent això, fent recerca, no? Bueno, ja està. Doncs ja està, la teva amiga pot fer, però inventar-se i fer aquest software i vendre-te'l a tu. I a i altres arquitectes. No? Si no, fet sí, però sí, sí, jo crec que el mercat va cap aquí i no en tinc cap mena de dubte de que molt abans que el cotxe elèctric no estigui no contaminant a Barcelona o les seves rodes contaminin a Barcelona, aquest sistema estarà funcionant. I és més, si té ja tot el parc d'habitatge del seu voltant, t'arribarà a dir, escolta, no, el que has fet això respecte als edificis del costat, no? Tindrà aquest problema o no... O el que sigui. So, bueno, hi ha una això, eina de escolta... Google, hi ha una eina de Google que tu, que tu ja quasi, si vols compartir el teu model, el pots quasi ubicar Te'l en fica, te'l 3D, renderitza... en 3D en el lloc exacte, amb l'assolellament exacte, amb el Google Maps, i et diu a quina hora passa l'autobús per davant de casa teva. Brutal. Que bo. Una cosa molt curta. Es parla abans dels containers com a eina de construcció. Tens alguna... Jo conec aquest edifici que hi ha, no sé si al carrer Àlaba o... Bueno, al davant sí. de la Torre en Bar. Sí. Coneixes més edificis que s'hagin fet així? Saps alguna cosa de l'experiència de viure en aquest tipus de... Van muntar, tio, el camp de futbol a un estadi de l'últim Mundial amb contenidors de vaixell. Sí, però ja tornen a estar en vaixells al mar. Sí. Bueno, no sé si no sé si el transportaven a Uruguai o a l'Àfrica o a algun lloc, però sí, això sí. Però no, això és un edifici on hi viu gent i entenc que ja, no... Ja, i que es queda ja per sempre, no? Parent de forma parent. Exacte. Ara, no recordo l'acrònim, no sé si es diuen a prop, l'Ajuntament de Barcelona va establir uns allotjaments de proximitat, crec que sí que es diuen a prop. N'hi ha un a Ciutat Vella segur i crec
Juraria que sí, també hi ha, i no sé si el de Barceloneta està fet o no. El tema és que a partir de l'estructura dels contenidors, el que han fet ha sigut netejar-los i establir dos mòduls tipus, un que és estar al menjador i l'altre que és dormitori amb un servei, i els han fet servir doncs, per això, doncs, per donar un allotjament temporal a gent necessitada, no? de diferent tipus. Què passa? Que al final és superràpid de construir, no? S'apilen, es genera una pell i en el moment en què hagis de desmuntar aquest concepte de la construcció seca, no? Com que no hi ha formigó, no hi ha ciment, és fàcilment descargolable i puc traslladar aquesta proposta a un altre lloc que ho necessiti. Sé que s'està fent, sé que s'ha fet. No... Va haver un moment que semblava que havia de ser com el gran boom, no? Que molta gent apostaria per aquest sistema constructiu, però al final també té una limitació de mides, no ha acabat de quallar. I cabem nosaltres a dintre o...? Sí, no? Tu rasques, eh? Crec que són 2,20, no? Hi ha dos mides, l'estàndard i l'alt, però bueno. I el tema de la calor, si fot 40 graus? No, llavors el tema és que aquest recipient, que és on tu vius, està protegit per un parasol exterior que impedeix que sobreescalfi. No? Allò que dèiem abans al principi dels filtres, no? Sí, sí. Jo vaig posant capes i deixo que aquestes càmeres d'aire intermitges doncs, ventilin naturalment, no m'escalfin l'interior. Bueno, un altre exemple de construccions així són les escoles, no? Que tenim en barracons des de fora. Bueno, però això és per emergència, no? I tocaria... Però gairebé millor que les existents, eh? Hòstia. No, a veure, en el cas clar, que l'emergència no, però... Bueno, les escoles que... Bueno, almenys la meva experiència al Poble Nou era molt millor l'escola en barracons. Potser contaminava més perquè tenia aire condicionat, però, ojo, o sigui, la comoditat d'aquells barracons... Era molt millor que la d'un edifici. Bueno, sobretot comparat amb el model previ, no? Que eren aquestes construccions dels anys 50, 60, no? Que eren construccions fetes superràpides, amb un model dissenyat a no sé on, pensat per Valladolid, m'ho estic inventant, i portat a Catalunya i replicat 50 vegades, era igual si era Bescanó que l'Hospitalet o... a Ulldecona, no? I dius, hòstia, no, bueno, segur que tèrmicament els quatre emplaçaments, allò que dèiem, no? És sostenible, bueno, potser sobre el mateix model hagués pogut fer una petita adaptació, no? I fer-ho més sostenible. Però clar, no hi havia aïllaments, etc. Bueno. Tal qual, sí, sí. Jo parlo, en el meu cas, que tinc experiència d'un edifici amb premis de sostenibilitat i disseny, tot l'edifici recobert de xapa metàl·lica. Clar. Donant-li el sol, no?, les 12 hores de classe. I sentint com fa clec, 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 no?, perquè la xapa es va... Vidre i xapa metàl·lica. Hòstia, ideal. No pots imaginar que allò era un microones. Pues sí. Però, escolta, bueno, ara ja només tinc preguntes xorres, eh? David, no sé si tu tens preguntes més interessants. No. L'únic que sí que diria que hauríem d'anar acabant, però ja està. Vale, sí. No, serà molt ràpid. Perquè, no, relacionat amb els containers, no? I aquesta, a veure, la teva opinió, perquè potser no tens experiència. Però és també el tema aquest de la construcció de sempre versus, no?, els mòduls prefabricats, no? Quina opinió tens aquí? Perquè sembla bastant avantatjós, no?, tot el tema de mòduls prefabricats. És molt avantatjós, però també tens els inconvenients. I llavors, com tot, doncs, hi ha pros i contres que has de ficar a la balança i després hi ha camins intermitjos. Intento dir-lo ràpid per no allargar-nos. Els pros i contres de la construcció tradicional ja els sabem. Tothom sap agafar un totxo, col·locar-lo en una filada, tirar-hi una lletera de ciment i anar fent fileres i anar construint. És una construcció que tenim supercontrolada, controladíssima, no? Llavors, fa que el cost d'execució d'això sigui molt baix, no? Quan jo he d'anar a una construcció especialitzada amb un mòdul 3D, no?, que és aquests barracons,
Em dona, un, velocitat, perquè puc controlar molt bé la construcció quasi al mil·límetre, no? Que el tio que està a l'obra a ple hivern amb fred, si varia 5 centímetres no passa res, no? Però el tio del barracó te'l fot al mil·límetre. El problema és que cada barracó té la seva estructura. Per tant, per cada barracó tu estàs construint una estructura i per tant t'apareix un hàndicap, és que estàs duplicant pilars allà on la construcció tradicional te'ls està estalviant, no? Per tant, estàs perdent espai útil dins d'aquests recintes. I l'alternativa d'això, llavors, el que guanyes de temps ho perds potser amb utilitat, no? Però també és diners, que ho has de valorar. I hi ha la construcció intermitja, que són aquests panells en 2D, no? Que tu pots dissenyar en dues dimensions els panells, ja siguin forjats o siguin en vans. T'estalvies el hàndicap aquest de doble estructura i tens el control numèric, no? del dibuix de l'AutoCAD, que el fas quasi també al mil·límetre. Llavors, envies a produir tots els panells i en dos dies et venen i et fan xuc, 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 i tens muntat un edifici de dues plantes en una setmana. Això ho he vist ara fa poc aquí al carrer, no sé si és Encarnació, amb Sardenya, han fet una caseta petitona. Van arribar els camions i et dic, en una setmana, pum, tota construïda. Quina passada. Llavors, I veus... Digues, digues, acaba, perdona. No, llavors, què em deies? Opinió. Jo crec que la tendència hauria d'anar cap a aquest tipus de construcció, no? Més semi-prefabricada, semi-industrialitzada, no? I amb una part d'instal·lació en obra. De fet, és la part que hi crec. Crec que si tot va bé, en breu tindré algun projecte que podré fer aplicar-ho. Que bé. I et podré dir, ei, mira, Marc, allò que havíem pensat en aquell concurs no funciona o sí que funciona? Que guai, doncs ho podrem fer al TICAC, no? D'aquí un temps, a la quarta temporada d'indústria. I la impressió additiva, no? Bueno, per dir-ho, com la impressió 3D aplicada a la construcció, això ho estàs començant a veure o és també per països? Ho veig molt a nivell quasi teòric. Teòric i per construccions quasi efímeres, no? O sigui que hi ha l'Institut de Cerca Avançada d'Arquitectura que està fent com experiments, no? Provant materials, però no ho veig d'una aplicació ràpida amb construcció. Sí que veig que poden, amb robots, doncs, fer parets amb totxo, amb figures, les que et puguis imaginar, booleanes i corbes i el que tu vulguis, però al final no deixa de ser fer un prefabricat al taller i portar-lo, instal·lar-lo en obra, no? Allò que dèiem dels 2D. I ara una pregunta molt xorra que tinc, però, i que probablement, com que no tinc ni idea d'arquitectura, m'explicaràs tu, aprendrem molt o no. Però, o sigui, no? Aquí a Catalunya sempre hem tingut arquitectes, no? Rotllo de primera divisió de Champions League, no? Des de començant per Gaudí o Puig i Cadafalch, etc. Però ja més recentment, no? Des de Miralles, Buigas, d'aquests arquitectes estrella o no sé com dir-li, hi ha una nova generació aquí a Catalunya? Sí, o... buà, sí? Jo, i a més, molt bons, molt, sí? Molt. Sí, tenim... I on estan? Doncs ja... mira, tens ara un primeríssim equip que és H Arquitectes, que ho estan fent superbé, superbé, però després tens també els Peristoral, Bosch Capdeferro, el Jordi Bas, Nu Arquitectes, tots aquests equips de cooperatives d'arquitectes que, al igual que han aparegut noves metodologies constructives, han aparegut també noves associacions d'arquitectes, no? Trencant el marc mental de l'estudi convencional d'arquitectura, i han aparegut cooperatives com la Col, la Baula, que estan fent coses molt xules. I on veuríem edificacions d'aquests associacions, arquitectes? O... És a dir, doncs... d'aquí 200 anys o d'aquí 100 anys podrem anar a Barcelona o a Catalunya... I com ara anem a veure la Pedrera, no? Jo crec que ha canviat una mica. Algo així, o què veurem? Jo crec que aquest tipus de construcció icònica ja fa uns anys que està desapareixent. Que està desapareixent, no? Tothom volia tenir un Guggenheim, tothom volia tenir un Calatrava, tothom... I crec que, per sort,
Això ha anat canviant. Aquestes arquitectures icòniques les tindrem, les seguirem tenint si no es mor el futbol, no? Amb estadis, amb pavellons, aquestes coses, però cada vegada Bons. la sensació que tinc jo o el que vull creure que estem anant cap a és a una arquitectura molt més domèstica, molt més del gra petit, no? De com s'interrelacionen amb l'entorn, amb els veïns, més que anar a implementar una superobra o la meva floritura dins d'un barri o d'una ciutat. Clar. Però si tu mires cap a o sigui, en contraposició del que tu dius, si tu mires la Casa Batlló, o sigui, a nivell funcionalitat, és increïble. Sí, però No? també la casa Batlló, per exemple, és una casa que ja existia i a la qual se li va fer, hi havia un col·lega que la definia com un túnic, no? Li van posar S'ha tunejat. una Una capa de maquillatge. capa de maquillatge a l'època, d'acord amb l'època. La pedrera no, no? La pedrera es va fer... La pedrera ja era tot així, sí. Però clar, també són Bueno, uns tipus es va d'habitatges. edificar així. Sí, hi ha Però uns tipus d'habitatges diferents. jo recordo, com es diu aquest arquitecte, ostres, ara quedaré fatal, aquest arquitecte danès tan famós, Vic, Bjarne exacte, el Ingels. de Vic, exacte, l'Ingels, el Bjarne, sí, el Bjarne Ingels. Aquest jo recordo anar a Copenhague fa 10 anys, 12, i fer la ruta dels edificis que havia fet, no? Però una mica com anar a veure la pedrera i era Sí, flipant, no? completament. Sense poder entrar a l'edifici, però era flipant, no? Poder veure els edificis des de fora que havia Que construït i com de diferents eren, no? bueno, aquesta és la principal afició de tot arquitecte, no? Anar a visitar edificis i tocar-los. No sigui cas que, si no Sí. els puc visitar per dintre, com a mínim he tocat la pedra de no sé qui, no? O pots posar-te allà per fer escala, que necessito fer una foto per veure la proporció amb l'edifici. Sí, el Bjarne Ingels és un d'aquests tops que, per cert, va venir a estudiar a Barcelona. I que ha fet obres per tot el món, però aquest tipus d'arquitectura, bueno, té el seu interès i té el seu públic, però jo segueixo pensant, que estem canviant cap a una cosa més integrada, més, no? Més de perfil més baix i tornar als inicis. Superinteressant, ja no tinc més preguntes tontes. Pues que Bueno, tanquem aquí. Super. Vale. Bueno, deixa'm dir Superinteressant, dues Carles. coses. Una, m'ha agradat molt, Marc, la reflexió que has fet sobre el tema de les Smart Cities, de dir, hòstia, d'aquí 5 anys canviarà la tecnologia i tal, perquè justament és una cosa que em va passar una reunió que vaig tenir la setmana passada, que justament una persona que estava invertint en una empresa de tecnologia em va dir, bueno, és que potser d'aquí 5 anys pues, ja ho té tothom. I vaig dir, bueno, pues, llavors, quina gràcia té, no? I vaig pensar, no, en la necessitat de que siguin analògics, no? O sigui, de la funció analògica, no? Encara com a molt important a dia d'avui en els negocis i a la vida. I per tant, m'ha agradat molt que fessis aquesta reflexió perquè m'has recordat això i és una sort poder fer aquests vídeos amb tu. Per complementar això que dius, eh? O sigui, a vegades podríem comparar les ciutats intel·ligents, no? Amb una nevera, no? Una nevera intel·ligent, no? Tu pots concebre una nevera intel·ligent com una nevera amb un iPad enganxat a la porta, no? Quants anys dura una nevera? No sé, 20, ara, no sé. Vale, No 20. sé. Anem a dir 20. Vale, 15, 20. 10, 15, 20. I quants anys dura un iPad? 4. Està fabricat perquè duri 4, 5 màxim, si no et cau al terra abans, oi? Llavors són coses que estan dissenyades per tenir un temps de vida totalment diferent. Llavors, ajuntar-ho és un repte No, no, molt, no. molt complicat. Llavors, si no hi ha una visió a llarg plaç i una inversió constant, no? Vols dir, vas comprant iPads cada 2 anys i els vas... Pel que fabriqui Ja. iPad de puta mare, però per la funcionalitat, difícil. No, i Marc, quan vam fer aquella proposta, no, dels habitatges aquests de fusta, tu sempre em deies, no, jo et deia, hòstia, però anem a posar, jo què sé, sensors, controls. I diu, sí, però per controlar què? Per valorar què? Què em retorna? I llavors aquí vaig dir, hòstia, tens raó, saps? No, no tinc per què posar un xip a tot. Si després no té massa sentit. De què em serveix posar un xip en una jàssera de ferro si després què aconseguiré? No? Quina dada em trec?
Ja no me'n recordo d'aquestes converses, però sí. Bueno, però a mi em Sí, va no, no, encantar. és, o sigui, al final he après com a tecnòleg, no? I treballar en aquest món, que si val la pena, o ens hem de preguntar si val la pena o no afegir tecnologia a tot arreu. O no, quin és el valor afegit, per què? Intueixo que no, eh? La resposta és no. Depèn, la resposta és depèn, no? Depèn del... No? Val la Podríem fer un pena... programa també sobre el depèn, eh? Perquè al final és, tothom contesta depèn a tot, però és veritat, depèn. Sí, no ho sé, potser sensoritzar, m'ho invento, ara vaig a dir una tonteria, però sensoritzar l'habitació del Cesc té lògica i la del seu germà Bueno. no. No, no ho sé, potser és una tonteria el que acabo de dir, però saps? Si és un pis per gent gran, potser té lògica afegir un tipus d'ascensors i uns Clar, però altres el si és un tema... pis per turistes. Sí, però el tema és per mesurar què o per controlar què, no? I aquí és on entra aquesta necessitat de tenir una visió a llarg termini perquè allò que estic controlant em pugui donar eines per dissenyar la casa de demà passat. Mira, això està gravat, no? I ho emetrem molt, molt tard, no? Però vaig anar al Mobile World Congress la setmana passada i em vaig reunir amb una empresa molt gran que tothom utilitza, amb el director de l'Internet de les Coses, no? I una cosa que em flipa molt d'aquesta empresa és que ha fet pocs productes físics, però els que ha fet ha dissenyat, o sigui, a l'hora de dissenyar el producte, va dissenyar parts que s'activarien anys després de que el producte ja el tinguessis a casa. O sigui, Hòstia. imagina't, no?, el llarg plaç que has de dir, no, no et vull vendre, no?, per dir-ho, un altaveu, i l'altaveu serà un altaveu sempre, sinó a part, no?, van justificar econòmicament altres xips que portava, que el dia que el venguessin no estarien actius, sinó que els activarien al cap d'uns anys, mitjançant una actualització de software, per donar més valor afegit, no?, en aquest producte. Llavors, també jo crec que, ostres, és molt guai pensar en aquesta direcció, no?, i poder justificar-ho anant en aquesta direcció. Com, no? No quedar-te en el producte que envia... O sigui, potser és el que et passa en una casa, no?, que l'entregues i calcules que aquesta casa serà així per sempre, no?, sinó pensant, he fet això, que fàcilment es poden fer aquests canvis... per donar més valor afegit, no? Que és una mica el que explicaves amb les comunitats, no? Abans, i jo crec que aquí és on hi ha el valor real de futur, tenir una visió a llarg plaç de tot el que es fa i que sigui flexible. Bueno, no sé Molt si bé, podem... va, tanquem-ho. Bueno, ha estat un plaer, eh? Que ens tornem a liar. Cape, moltíssimes gràcies per la teva, bueno, pues la teva companyia i les teves explicacions. M'ha semblat superinteressant el que Sí, m'has explicat. brutal, tio. Espero no haver-vos atabalat massa amb conceptes raros o molt friquis. Que va, al contrari. I Absolut. si entre frics ens entenem i ens... Entre Entre tots. tarats, no? Com Portar un diu algun dia... col·lega. Eh? Entre tarats, com diu un col·lega vostre. Correcte. I et tornem a portar un dia a parlar del tramvia, de la Diagonal, Exacte. però posem música i a ballar. Vinga.